Doncs arran de que va arribar a mans de l'Ajuntament de la Nou el text del Vall Parlat, que un senyor l'havia fixat a l'any 40, que l'havia transcrit a mà, doncs a motiu una mica del mil·lenari la població va voler tirar endavant aquest projecte, no? Arran de la involucració en Fusi i el Tallers de la Festa, doncs vaig poder involucrar-me jo en el projecte i la tasca ha estat de primer entendre una miqueta un text antic, en vers, amb un parlar poc contemporani perquè ens entenguem, una mica oblidat, i després fer-los entendre en ells. I a partir d'aquí hem anat jugant, hem anat fent tallers que ens permetessin anar aproximant-nos a les qualitats actorals que necessitava aquest tipus de teatralitat. Hem treballat veu, hem treballat corporalitat, hem treballat gest, hem treballat dicció i hem assajat, no, pròpiament el ball. Fins que se l'han fet seu, no? La gent del poble l'ha recuperat també en una qüestió d'estima, no? Una qüestió íntima, no? L'últim tram ha estat, doncs, això, acabar de solucionar els petits problemes de l'escenificació, intentar sempre que sigui una cosa que conservi el caire popular, sí, que conservi el carrer, que conservi el poble com a decorat natural, que conservi una manera de teatralitzar una mica popular, quasi tirant a vulgar en alguns moments, i donar-hi, doncs, els tocs els tocs més d'excel·lència, amb la coral de nens, dels angelets, així una mica més solemnes, no? Per donar el que és un ball que circula una miqueta pels moments així més solemnes o pels moments una mica més còmics, amb alguns personatges com els Diables, com Judes, són personatges més sarcàstics.